of the United States. Arriba Donald Trump al Congrés per donar el seu segon discurs sobre l'estat de la Unió i, com marca la tradició, sentenciava: The state of our union is strong. Més conciliador, però sense renunciar a la seva essència, ha tornat a defensar el mur a la frontera, la seva promesa estrella que els demòcrates es neguen a finançar. I amb aquesta guerra oberta sobre immigració i en un ambient de gran crispació política, ha demanat unitat i cooperació d'una banda. We must reject the politics of revenge, resistance and retribution, and embrace the boundless potential of cooperation, compromise and the common good. I d'altra, ha alertat sobre possibles investigacions just quan les seves finances estan sota sospita. An economic miracle is taking place in the United States, and the only thing that can stop it are foolish wars, politics, or ridiculous partisan investigations. No ha fet cap al·lusió al tancament de l'administració en una cambra on s'han notat els canvis. Ara els demòcrates són majoria, hi ha més dones, més diversitat racial que mai, i les demòcrates vestien de blanc en homenatge a les sufragistes. En política internacional ha anunciat una segona cimera amb el líder nord-coreà Kim Jong-un que els pròxims 27 i 28 de febrer a Vietnam i ha ratificat el seu suport al poble de Venezuela en Juan Guaidó com a president legítim. We stand with the Venezuelan people in their noble quest for freedom, and we condemn the brutality of the Maduro regime, whose socialist policies have turned that nation from being the wealthiest in South America into a state of abject poverty and despair.